per gaudir de la pau que ven les armes. Un genocidi més, necessari per a incrementar benestar que no vol tenir límits. Un sistema que creix ofegant vides. Un genocidi més, condenant valors fills de l'amor. Incapacitat per fer justícia, per a conservar la mesquinesa. Un genocidi més, consentit pels drets pragmàtics, tolerat amb dosis de cinisme, acceptat perquè no es pot tenir escrúpols. Un genocidi més. Doncs ara passarem a llegir el manifest, ho fem a veu, perquè així, sí, a veure si ens podem sentir. Vale? Doncs comença així el manifest. Els drets humans no es negocien. No a l'acord Unió Europea-Turquia, vergonya europea. Les plataformes, organitzacions, entitats que donem suport a aquesta convocatòria d'avui, venim a denunciar l'acord entre la Unió Europea i Turquia, que suposa, entre d'altres, l'expulsió de persones necessitades de protecció a un país que vulnera els drets humans com és Turquia. Aquest acord vulnera la pròpia normativa europea i els tractats internacionals i suposa fer de Turquia la policia d'Europa, convertint-la alhora en un gran camp de persones refugiades a les portes dels propis països europeus. Volem recordar que Turquia comet greus violacions de drets fonamentals en el seu propi territori i no pot ser considerat de cap manera un país segur per a les persones refugiades i migrades. La pròpia Turquia ve participant de la guerra a Síria, que ara compleix anys, i que ha provocat milers de persones mortes i milions de persones refugiades. La Unió Europea i els països que l'integren, primer, han sigut incapaços d'articular les vies segures per a les persones refugiades i migrades. El tancament de les fronteres no impedeix el pas a la gent, sinó que fa més gran el risc i la vulneració, especialment de les dones i nenes, i de les situacions de violència sexual a les que són sotmeses. Segon, els països de la zona han tancat l'anomenada ruta dels Balcans, provocant majors sofriments de les persones refugiades que per allí transiten. Tercer, no han implementat la reubicació i el reassentament de les persones refugiades als quals s'havien compromès, acordant ara que l'expulsió d'aquestes persones és la solució a aquest drama i patiment de persones desplaçades de manera forçada i necessitades de protecció internacional, que després de jugar-se la vida han aconseguit arribar a territori europeu. Assistim a una Europa a un nou episodi de vergonya, on s'està plantejant el mercadeig de persones i, per tant, d'intercanvi de drets i vides humanes per interessos econòmics i estratègies entre la Unió Europea i Turquia, de manera que la societat civil organitzada, les pròpies organitzacions, plataformes i entitats aquí presents denunciem aquest vergonyós acord i proclamem de manera clara, primer, que no podem permetre l'externalització de control de fronteres a tercers països, especialment quan no compleixen amb un mínim de garanties fonamentals. Segon, el tancament de les fronteres és causa directa de totes les morts i les desaparicions de nens i persones adultes al nostre mar, a la Mediterrània. Tercer, la vulneració dels drets humans contradiu els valors democràtics i de la Unió Europea. Quart, la voluntat de la ciutadania europea és contrària a aquest acord i no permetrem que la Unió Europea es faci ressò del sentiment de solidaritat i d'acollida que tenim i que volem tenir. Els drets humans no es negocien, no a l'acord Unió Europea-Turquia, no amb el nostre nom. Us està, moltes gràcies per haver vingut.